amic Jordi Ros, un company de, que està imputat amb el 23S, us vol dir també unes paraules. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per venir i donar-nos el suport. Bé, no sé què volia dir ni deixar de dir. Crec que tot està molt dit i poc fet. Quan dic poc fet, vol dir que no hem fet res. Per què dic que no hem fet res? Perquè quan estàvem al carrer ens han enviat sempre a casa. I quan no, ens han tancat. I quan no, ens han reprimit. I quan no, ens han multat. És a dir, la desobediència és desobediència i surt des del minut zero. És a dir, quan hi ha una convocatòria d'alguna història, no s'abandona. No es torna a casa i no es torna endarrere. Perquè ens ho diuen 4 o 5. Si tornem endarrere, llavors ens costa molt més avançar i fer un pas endavant. Quan estem al carrer posicionats, amb ganes de guanyar i rebentar-ho tot, hem de sortir a guanyar. No tornar a casa. No dir, bueno, deixem-ho per demà. No, que és diumenge i ets d'anar a treballar. No, no, o ens la juguem, o ens la juguem totes, o si no, aquí aniran un per un i ens acabaran liquidant un per un, que és el que estan fent. Dit això, parlaré una mica de com estem els represaliats i represaliades. Doncs cada qual doncs, té el seu punt, no? Hi ha una persona doncs, que és en Xavi, que jo m'estimo molt, que pateix una greu malaltia, que no es pot expressar lliurement, és a dir, li han robat l'expressió. És a dir, l'han deixat cal. I això no ho podem permetre. És a dir, ens ha afectat tant la situació que no podem refer-nos a nivell emocional ni poder, gairebé ens ha negat la possibilitat d'estimar. És a dir, hem après a viure el dia a dia perquè no tenim un futur. Cada vegada que surt a la premsa una notícia sobre el nostre cas és com si anéssim al metge i ens fessin una analítica. Estem en moments doncs, que diem, hòstia, doncs esperem l'analítica però no sabem com són els resultats ni com seran, etc. I sempre estem així, vivint el dia a dia com si fos la gota malaia que ens va caient una gota cada dia, pam, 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 no? Això no ho vull per ningú de nosaltres, però si no busquem l'unitat entre nosaltres, la gota malaia doncs ens caurà a sobre un per un i cada moment. Sí, si no estem units, si no ens traiem el cap, que quan ens diuen a casa, no els hi fem cas, perquè la desobediència és desobediència en tots els aspectes. Cuiteu, quan es convocava, el CDR es convocava a talls de carretera, que és el màxim que hem arribat a fer els CDRs, intentàvem protegir la gent al màxim possible. Això vol dir que ens organitzàvem. Organitzàvem les zones on havíem d'anar a fer els talls de carretera, etc, etc. Miràvem que la gent no sortís reprimida ni d'alguna manera perjudicada. Vale? Dit això, és aconseguir canviar el xip, de dir, quan ens enviïn a casa, continuar, perquè qui convoca és el que rep després les conseqüències, perquè hi ha una persona darrere que ha convocat i s'ha arriscat a convocar. Però això no vol dir que tots els que estan a l'acció hagin de tornar a casa. L'abandó, quan hi ha un acte, sigui el que sigui, és una derrota anticipada. Ningú ha dit que nosaltres aconseguíssim la independència, però estem treballant per ella. Vale? Ens han enganyat des de tots els punts de vista, ens han enganyat els partits polítics, ens han enganyat l'enemic contrari del país veí,
La justícia, òbviament, fa el que vol, juga els seus cromos. Tenim el cas clar de la Cospedal, que és el mateix jutge instructor que el nostre, l'exculpada del cas Kitchen, per exemple. Nosaltres, en canvi, fins a 11 vegades la sala d'apel·lació del Tribunal Suprem ens ha donat la raó a les defenses, però el jutge instructor es nega a negar les proves anteriors, és a dir, on hi ha les proves pericials, on hi ha les proves jurídiques de punxades de telèfon, introduccions de micros, boies en els cotxes, etc. No? Tot això se'ns nega. També se'ns nega la transcripció d'àudios. Ens donen la transcripció, la qual cosa es pot manipular molt fàcilment. Si jo dic, ahir va pedregar, i ho junten amb un anem, doncs ja ho tenen, no? Tenen el relat, però on he pronunciat jo, anem a pedregar, no? Per exemple. Totes aquestes artimanyes que són uns experts els castellans i els espanyols, els hem de dir que no, que ja n'hi ha prou de jugar a fer justícia i justiciar, vale? Perquè ells el que fan és justiciar. És com si fos, com es diu, bueno, són així, ells no són demòcrates, ni ho han sigut mai, tenen un hàndicap d'anys i anys de retras, i això ho paguen a nosaltres. Paguen a nosaltres perquè no parlem el mateix llenguatge que ells. Els bascos i els espanyols s'entenien al final, perquè parlaven el mateix llenguatge. Nosaltres no parlem el seu llenguatge, no parlem el llenguatge violent, i això els sorprèn. Nosaltres negociem, parlem, executem, segons els compromisos que adoptem. I no ens devem ni a cap constitució espanyola, no ens devem a cap constitució espanyola perquè l'hem de derogar, perquè nosaltres ja en teníem una, que era la del 1614, que era inviolable, i ens la van treure, ens la van requisar, ens la van vulnerar, i encara estem aquí, lluitant i patint les conseqüències d'un país repressor, amb una història de delinqüència brutal, com no ha tingut mai cap país en el món. Penseu tot el sacrilegi que han fet a Sud-amèrica durant anys, com han deixat aquella gent, i a més han ensenyat com es governa perquè no es pugui governar mai més. Això aquí no ho han aconseguit. I vull agrair-vos que estigueu tots aquí, totes aquí, i que tirem endavant la independència. Jo diria no la independència, sinó dir que som catalans, que mai no ho han deixat de ser i que sempre ho serem, i que tirem endavant, i que força, endavant, i moltes gràcies per venir. Hi ha hagut una persona, i té tota la raó del món, que ens diu que recordem a Pablo Hasél, que porta 4 anys, ai, quants porta a la presó, ho sabeu? 2. Bueno, aquest senyor l'han trinxat, l'han contaminat, l'han destruït. Allò que dèiem que un dels nostres havia perdut la salut, doncs aquest senyor, en Pablo Hasél, també l'ha perduda. A part de perdre la llibertat, ha perdut també la seva salut. Cal fer moviments per escarcelar aquesta persona que immerescudament està tancada a la presó. Com ell va dir al judici, jo només he dit coses que surten a Google. Pensem-hi i alliberem els nostres presos, comencem per aquí, manifestem-nos i endavant. I per últim, el que jo volia afegir és que jo sóc una metàfora de tots vosaltres. Jo rebia cartes a la presó i em deien: no volem més escriure't cartes, no volem que estiguis a la presó. I jo pensava: tots estem empresonats, tots, cadascuna de nosaltres, estem empresonades, i això no pot ser. Feu una autocrítica, penseu vosaltres què teniu de llibertat, què podeu fer, què teniu dret a fer. La majoria de vosaltres pagueu impostos. I a canvi de què?
pagueu impostos? Què no traieu? Alguns rebeu pensió. Algunes són pensions contribuïdes. Què teniu de llibertat? Nosaltres som la metàfora de tots vosaltres. Moltes gràcies i bon profit.